El proper dilluns començaran les obres per reformar la passarel·la de les Fonts. Seran 3 mesos de treballs concentrats en l'època de menys afectació per la ciutadania. I és que es tracta d'un camí molt utilitzat, tant per l'accés a l'estació de ferrocarrils com a d'altres vies laterals a la Riera. El projecte restituirà tot el que estigui malmès de l'estructura, amb problemes de corrosió. S'aplicaran els tractaments necessaris i es pintarà de nou. A més, es retiraran els llistons de fusta força malmesos. En el seu lloc es col·locarà un paviment molt més resistent, més rugós i microperforat per evitar les humitats. Mentre durin les obres, s'habilitarà un pas alternatiu pel pont de mossèn Parramon. El cost de la reforma és de 261.600 euros. La voluntat doncs, és que sigui una passarel·la molt millor, doncs, més accessible, més segura i que realment doncs, els veïns puguin utilitzar en les millors condicions i amb la màxima garantia, no?, com deia, de seguretat i d'accessibilitat. Esperem i desitgem que en 2 o 3 mesos estiguin les obres fetes i els veïns a partir de setembre puguin gaudir de totes aquestes millores pel barri i pel districte 7. I el juliol haurà acabat un altre dels projectes llargament reivindicat pel barri, la urbanització del carrer del Vent entre Sant Andreu i Simeo García. Les obres per fer-lo més accessible i segur van començar al març i tenen un pressupost de 179.000 euros. En aquesta via s'han habilitat unes escales i un sistema de recollida d'aigües en diferents trams. S'ha aixecat un mur i s'hi posaran baranes. Al costat hi haurà zona verda i grava reciclada. De fet, no hi havia ni paviment, hi havia trams que hi havia terra, hi havia trams que estaven asfaltats, hi havia trams que hi havia una escala sense barana, per tant no reunia cap dels criteris ni de les normes de seguretat ni d'accessibilitat i per tant en aquest cas doncs, fem una intervenció important. Un espai que feia més de 30-40 anys que estava pendent d'urbanitzar-se i de tot cor els veïns ho agraeixen, i més en una zona com la zona del barri Sant Joan, en el qual té moltes necessitats. Tots dos projectes compten amb recursos dels fons d'ajuda Next Generation d'accessibilitat.